L'interès em ve perquè em sento reflectit en la lluita occitanista perquè és com el meu propi catalanisme. Perquè, d'alguna manera, jo de vegades m'he sentit molt sol en la llengua que parlo i sento, m'agrada molt parlar amb la gent gran, m'agrada molt escoltar de les històries i dels mites, i quan tornes cap a Occitània és com si els estiguessis acompanyant en aquest mateix procés, que és la pèrdua de l'identitat, que d'alguna manera jo també sentia. Per què sé les cançons en una llengua que no parlo? Per què sé els proverbis en una llengua que no parlo? Per què el meu cognom o el meu poble té significat en una llengua que no parlo? I aquestes preguntes molta gent se les fa. Intentem que el català sigui el suport internacional de l'occità. Força. Robert Lafont, que va ser un gran occitanista de pro, definia Catalunya com aquella part d'Occitània que se n'ha sortit. La gent catalana que ha descobert això i que està començant a descobrir una miqueta la història occitana, realment es queda, jo crec, fascinada amb el Jo que veu. crec que estem construint arguments per la identitat nacional, tant d'allà com d'aquí. Sí. Llavors, si qualsevol persona hi vol participar, que sàpiga que estarem a la Diada a Arc de Ah, Triomf, per això em vas tindrem... posar el correu. L'11 de setembre ens trobareu allà. Tindrem una que paradeta. sí, tindrem un parell de micromecenatges abans i durant d'aquell moment, per la gent que vulgui saber-ne més, estarem disposats a Sí, perquè per explicar-vos-ho tot. més que aconseguim subvencions i algun premi, si no hi ha suport popular, no es pot fer, no es pot Exacte. tirar endavant això. A Ràdio Molins de Rei, bon dia i bona hora, amb Oriol Romeu.